És, dono pas la paraula al Xavier Font, com sabeu, cap de l'Oficina Tècnica de Turisme de la Gerència de Turisme de la Diputació de Barcelona. Gràcies a tots per ser-hi. Endavant, Xavier, quan vulguis. Molt bé, res, jo moltes gràcies per venir. Ja veig que l'assistència ja està incrementant, ja són 20 persones. Bé, avui és una sessió per nosaltres important perquè després d'uns quant temps que hem estat treballant tots plegats amb el TDS, s'han doncs introduït unes millores, s'ha canviat la plataforma i convé que tots els gestors que esteu teniu accés a les dades de les vostres destinacions, doncs tingueu, i també alguna associació, doncs tingueu accés qualificat, vol dir que pugueu treballar amb aquesta informació que teniu disponible. I és molt important, per tant, que tingueu el màxim d'informació possible de com treure aquest rendiment. Independentment dels informes que ja aneu rebent de manera periòdica, doncs teniu una capacitat d'anàlisi, una capacitat de recerca important. Per nosaltres, com a Diputació de Barcelona, ja estem en un punt en el qual el TDS és la font principal d'informació comarcalitzada i de punt turístic a nivell d'ocupació turística, perquè ja tenim prou dades que ens permeten aquesta anàlisi a nivell comarcalitzat i de molts punts turístics. No? Hem incorporat nous clústers, per això també tenim aquí gent d'espais naturals perquè puguin analitzar, per exemple, la zona del Montseny. O sigui, que a poc anem avançant amb la millora de l'eina internament, però després també es millora l'eina a nivell de Catalunya. O sigui, ara ja tenim capacitat de poder integrar comparatives i informació de tot Catalunya, perquè tota la, diguem, la comunitat doncs, té una enquesta suficient com perquè tinguem dades a nivell de Catalunya. No? Tot això us ho explicaran ara amb més calma, però avui pensem que és una oportunitat gran de poder precisament fer les preguntes d'aquelles dubtes que tingueu, més enllà de que després tingueu el vídeo i instruccions, que ja sabeu que aquestes tipus d'eines les tenim penjades al web, no? Però aprofiteu, després de l'explicació del Daniel i del Roger i l'equip d'Eurecat, per fer les preguntes adients per vosaltres. Val? Jo res més, no vull entretenir més la sessió. Passo la paraula al Daniel i bona feina. Gràcies, Xavier, i gràcies a tots per ser-hi. Simplement ampliar aquesta informació i recordar que el Tourism Data System és un sistema viu, és un instrument viu que anem millorant amb els anys i ha anat creixent, no només institucionalment, sinó a nivell d'anàlisi estadístic, com recordava ara el Xavier. A nivell institucional, cal recordar doncs, l'absorció per part d'Eurecat del Parc Científic i Tecnològic de Catalunya, que és, diguem, l'origen de l'embrionet, per dir-ho així, del TDS, i, per tant, doncs, l'absorció per part d'aquest ENS i en col·laboració amb la Direcció General de Turisme i amb la nostra participació i amb la de tots els patronats territorials doncs, de Catalunya, doncs, està fent engrandir institucionalment aquest TDS i també, com deia i recordava el Xavier, territorialment, perquè ara ja estem en el moment de poder fer aquestes anàlisis comparatives, etc. Com que és un instrument viu, anem fent petites millores en un marc de context amb totes aquestes institucions coparticipants del projecte. Per això avui ens trobem aquí avui tots per fer-vos, diguem, per donar-vos compte d'una d'aquestes millores, que és el canvi de llenguatge informàtic, per dir-ho així, ara passem a un programa tipus Laravel, que doncs, facilita no només la visualització de la informació, sinó la combinació de les consultes a mides. Eren demandes que anàvem recollint i que finalment, per sort, avui doncs, podem donar compte. Sí que és veritat que també m'agradaria doncs, demanar disculpes per les molèsties que hagi ocasionat el fet d'aquesta migració d'una plataforma a l'altra que s'hagin pogut donar públicament. Vull dir, ja sabeu, aquestes migracions no són fàcils tecnològicament parlant i doncs, gràcies a la vostra col·laboració i d'altres institucions doncs, hem anat esmenant aquestes consideracions i no deixeu de fer-ho com a canal de contacte. Ara ja, sense més,
Dono pas al Roger Calaf, que com sabeu és promotor tecnològic d'Eurecat, que ens ha ajudat en el desplegament de l'eina, la consolidació, etc. I ens explicarà el detall amb els canvis d'aquesta nova plataforma. Per tant, endavant, Roger. Molt bé, hola, bon dia. Benvinguts tots i totes. Res, doncs, com ja hem fet alguna sessió d'aquest tipus, on us hem ensenyat com funciona la plataforma, i avui ens centrarem molt en quines millores ha suposat aquest canvi. Aquest canvi, permeteu-me un petit incís, però diguem-ne, el canvi de plataforma també anirà acompanyat del canvi de la persona de contacte. Jo ara mateix m'estic desvinculant del projecte TDS, m'he mogut dintre de la casa, dintre la consultoria, però ara la persona que s'encarregarà i la persona que haureu de tenir com a persona de referència per preguntes relatives al TDS és en Xavier Saumell, que està connectat amb nosaltres. Pots saludar, Xavier? Hola a tots. Ell és la persona, ell és analista de dades, està treballant en el grup de TDS i s'encarregarà de fer d'ara en endavant aquest tipus tant de presentacions com per donar-vos resposta. Evidentment, no m'importa gens, segueixo la casa, vull dir, no m'importa gens rebre qualsevol mail de vostre, però bueno, una mica per fer també aquesta transició tant de plataforma com de persona de contacte. Dit això, que pensava que era important, farem això, ens llancem aquest Tourist Data System que se li ha fet un restyling i una mica tenint en compte el que comentava ara el Daniel. S'ha fet una plataforma absolutament nova amb tota la complexitat que això vol dir. Hi ha coses que encara estem treballant, que com ara ho comentarem, però mica en mica tots els serveis que teníem en l'anterior plataforma les passarem a tenir aquesta i evidentment millorats, no? Que diguem-ne que si no, quin sentit tindria haver-ho fet d'una altra manera. Doncs llavors, sense dilatar-me més, us mostro la pantalla. Si em podeu confirmar que la veieu bé. La veiem. Sí? Fantàstic. Doncs bé, una de les primeres coses, partint des de l'inici, un dels primers canvis que ha hagut és que hem millorat el sistema d'accés. És a dir, això vol dir que l'hem hagut de canviar. Abans, si ho recordeu, s'entrava en un nom d'usuari. Diguem-ne, els protocols, hem canviat els protocols, per tant, tot el sistema ha estat canviat. Abans entrava en un usuari, en el meu cas era roger.calaf, sense el mail, i entrava amb la contrasenya. Ho dic perquè molts de vosaltres que haureu intentat entrar, no ho haureu pogut fer. Llavors, en aquest cas, el que us comentaria és que li envieu un mail al Xavier informant-ho i ell, res, us l'activa en 5 minuts. D'acord? Llavors el seu mail és, bueno, ja veieu el seu nom, xavier.saumell@eurecat.org. D'acord? Jo, en el meu cas, ara que no em falli, però en principi ja està activat, doncs res, vindríem i entraríem en aquest nou menú. Si us en recordeu, abans teníem un menú desplegable així, com en vertical, com el que tenim aquí. Ara, en aquest primer menú, aquí podríem tornar al home, una mica els objectius. Tota aquesta informació que tenim aquí respecte a la plataforma és la que anteriorment teníem a la part superior dreta, d'acord? El qui som, què oferim, etcètera, etcètera. Aquí, en aquest cas, per exemple, en el cas de que tingueu algun establiment que estigui interessat en accedir a la plataforma o de demanar accés, pot fer dues coses. O bé li passeu el contacte del Xavier o bé l'envieu aquí i a partir d'aquest enllaç podrà demanar accés directament a la plataforma. D'acord? Aquí també tindreu punts com, per exemple, les qüestions de confidencialitat i ocupació. En aquest darrer punt ens portaria on estem ara, que bàsicament és la part que a vosaltres us interessarà.
Quin és el principal canvi? El principal canvi fa referència a la consulta a mida. Si recordeu, la consulta a mida era aquell espai on es anaven clicant les diferents variables, escollíem quina variable volíem, quin territori, quina tipologia d'establiment, i llavors fèiem la consulta. La consulta a mida ara mateix ha desaparegut i l'hem substituït per aquest accedir als resultats. D'acord? Doncs bé, com veieu, directament ara ens apareix aquest dashboard. Ara el revisem, no patiu. Però vull explicar abans una mica per què s'ha fet aquest canvi. Aquest canvi, com hem estat insistint molt amb el Daniel, és que la plataforma sempre ha estat una plataforma viva i això volia dir que estava oberta als canvis i a les necessitats que s'anessin, totes aquelles sol·licituds que vosaltres ens anàveu fent, doncs les hem anat guardant fins que algunes coses les anaven solventant en el moment i altres s'ha necessitat d'un canvi d'aquesta mida. No? Una de les peticions era poder vincular dues variables diferents, com per exemple una variable de tipus arribada amb diferents mercats, com per exemple Regne Unit i Països Baixos. D'acord? Abans, si us recordeu, cada vegada que volíem mirar per un país havíem de fer una consulta diferent, havíem de descarregar l'arxiu Excel, ho copiar i anar-nos-ho fent per nosaltres, no? Ara el que et permet és que escollint, jo ara això no ho toco, ara us ho ensenyaré perquè aquí també tenim novetats, ara el que us permet és que venint només escollint els dos diversos països ja ens està donant les dades per a aquelles zones, tant del Regne Unit com dels Països Baixos. És a dir, podem comparar 2, 3, 4 i 5 variables diferents en una sola consulta, que abans hagués hagut de fer una consulta pel Regne Unit i una segona consulta per Països Baixos. D'acord? Aquesta és un dels grans canvis o dels canvis principals perquè hem hagut de fer tota aquesta donada de volta de la plataforma. Però no és l'únic. D'acord? Ara trastejaré una mica més. Us explico les diferències i després us comento amb més detall. L'altra té a veure amb l'àmbit territorial. D'acord? Veieu bé el desplegable que a vegades quan es comparteix pantalla? El veieu? Sí? Fantàstic. Val? Doncs mireu, estem al TDS Barcelona. Us en recordeu? Província de Barcelona. Viva. D'acord? Doncs bé, tenim aquí les zones del Baix Llobregat Centre, del Baix Llobregat Delta, del Nord, però ara aquí tenim la Costa Daurada i tenim les Terres de l'Ebre i tenim les Terres del Sud de l'Ebre. I tenim Girona, i tenim la província de Lleida, i tenim Calafell, i tenim Cambrils, i tenim Lleida, i tenim Reus, i tenim Sitges, i tenim Vandellòs, i tenim... Què vol dir? Que ara tenim tota Catalunya en el TDS. D'acord? Era una altra de les peticions, perquè sabem que malgrat les administracions són com són, i les limitacions administratives són les que són, una regió turística no es limita a una regió administrativa. És a dir... El Penedès és el Penedès i el Baix Penedès forma part del Penedès, no? Però en canvi el Baix Penedès és Tarragona i l'Alt Penedès és Barcelona. Ens passa el mateix amb el Parc Natural del Montseny, ens passa el mateix amb la punta del Berguedà, que és Lleida, i l'altre és Barcelona. Llavors, evidentment, doncs administrativament les limitacions són unes, però territorialment o turísticament, per la naturalesa turística, és una altra. D'aquí que a través d'un acord entre les tres diputacions, Direcció General de Turisme i Ajuntament de Barcelona, que són els 5 comptes que existeixen, els 6 comptes que existeixen de Tourist Data System, el que es va acordar va ser que aquestes dades es compartissin, però només, insisteixo, per temes de confidencialitat, només la dada agregada. És a dir, no podem veure aquí cap espai, bueno, igual que no podem veure els espais de Barcelona, però no podem veure cap espai de Lloret o no podem veure cap espai de les Terres de l'Ebre ni podem veure cap espai concret de la Vall d'Aran. Podem veure les dades agregades de Pirineus o les dades agregades de la Vall d'Aran.
però mai les dades d'un establiment. Llavors, aquesta dada agregada, evidentment, era un projecte de país i no tenia cap sentit que no fos així. No? I, a més, pel que diem, perquè potser algú que està a la Noia doncs, potser té més interès en la Segarra que en el, no sé, que en el Maresme. No? Potser turísticament s'assemblen més les dues zones. Llavors, doncs, no tenia molt sentit que per una limitació administrativa doncs, no es pogués accedir a aquestes dades. Parlem més de territori. D'acord? Com veieu, el desplegable és llarg. Val? Aquí el que podeu fer, si voleu anar ràpids, per exemple, és escriure. I llavors us marca aquells territoris que ja tingueu similars. No? Tinc a la Montserrat i a la Cristina, llavors a Noia i Osona em surten com tot el rato com a exemples, eh? Però, d'acord? Però llavors els podríem buscar, no? Osona... Veieu aquí? Veieu una cosa? És que són ironies que ens donava l'antic TDS. Hi ha un comarca a Barcelona, que era el que fins ara es podia veure com a comarca d'Osona, o sigui, només es podia veure... Hi havia comarca Osona-Girona, no? O sigui, no, aquells pobles, incloïa aquells pobles que formaven part de la província de Girona, i ara tenim comarca Osona. D'acord? Llavors, això ens passava amb alguns casos concrets. Us posaré Barcelona perquè aquí les dades les tenim, sobretot les dades que estem... hem canviat alguns criteris, també, i en el cas de Barcelona ja els tenim posats. Llavors, escolliríem l'àmbit territorial i escolliríem aquí la tipologia d'establiment. Jo, de moment, ara no tocaré això, d'acord? Llavors, fem la consulta. I espera que trauré... No posaré cap, en aquest cas, cap marcat i buscarem les dades globals. D'acord? I si veieu, tenim aquí, ens van donant, evidentment, el Maresme com a destinació turísticament madura, doncs, comparada amb Osona i Anoia, doncs destaca molt més, però aquí ens van donant cada mes quin ha estat el resultat que tenim. Val? Veieu que a partir de maig no hi ha tantes ratlletes, no tenim tants resultats? Té un per què. Val? I això, durant el desenvolupament de l'any, es anirà solucionant. A finals d'aquest any 2021, al desembre, es va, juntament amb Viva i amb els altres partners, es va decidir fer un canvi de criteri a l'hora de publicar les dades. El que es va dir és que moltes vegades, això és una mica una explicació tècnica que intentaré aterrar molt perquè l'entengueu, és que per un tema de confidencialitat, a vegades, si no podíem donar la dada d'un càmping, perquè potser n'hi havíem tres i llavors la dada no la podíem donar, només donem els resultats a partir de quatre, al no tenir el càmping no podíem donar la dada global. D'acord? Per què? Doncs perquè si jo tinc la dada de turisme rural, per exemple, no? En el cas d'Osona, no sé si en teniu cinc, en teniu quatre, tres, són els teus... Esteu per allà, estàveu sempre en el límit de si donàvem la dada de càmpings o no. Llavors, si donàvem la dada de turisme rural i donàvem la dada d'hotels i la restàvem de global, teníem la de càmpings, no? Era fàcil, no calia ser enginyer en telecomunicacions per fer aquest resultat. No? Llavors, com això ens passava, no podíem donar tampoc la dada global. Llavors, estàvem perdent sempre la dada global d'una comarca, d'un territori. Val? Llavors, què vam fer? El que vam fer va ser... Hem emmascarat la dada. Llavors, quan tenim quan una dada filla, no? Com és càmpings d'Osona, no ens permet donar la dada global, el que fem és l'emmascarem. L'emmascarem amb tècniques estadístiques. No? Llavors, amb l'històric i amb les dades que tenim, nosaltres donem un resultat que s'assembla al resultat calculat,
però que no és exactament el resultat calculat, de manera que podem donar el global i no perdem la dada global, que segurament en molts casos és la dada que més ens pot interessar. Veig el Carles que faci una mica amb el cap, diu què fan aquesta gent, tot és científic. És a dir, pensa que aquí en l'equip som enginyers i no faríem res que no fos estadísticament o matemàticament acceptable en els rangos d'error que tenim establerts per al TDS, que són per sota del 5%. Vull dir que tot el que fem es mou i s'aplica en termes estadístics. És pitjor a vegades el que fan algunes, no? Algunes o associacions o gremis o això, que demanen tres dades, fan una mitjana i te la donen. Això sí que és realment incorrecte, no? Però en aquest cas, tot el que està fet, heu de pensar que hi va la nostra reputació i nosaltres et guanyem la vida amb això. Vull dir que si no, no ho faríem. Doncs bé, aquestes actualitzacions d'aquestes dades, doncs a mesura que anem fent el mes de l'onada que toca, anem recalculant la dada de l'any passat. Per això aquí, en aquest cas, encara no tenim totes les dades recalculades. D'acord? Fem algun... Mirem una mica a veure què podem fer en aquest cas. Anem a l'Alt Penedès, per exemple. Comarca del Penedès. Anem a mirar alguna tipologia d'allotjament concret. Les tipologies, bueno, hi entro, però són les mateixes que teníem abans. Global, hotel desagregat per estrelles, 1, 2, 3, 4, 5. Apartaments, que aquí en els apartaments, com sempre diem, entren també els habitatges d'ús turístic. Càmpings, que ens falta un accent. Veus com hem d'anar polint alguna cosa? ETRs, que inclouen les independents i les compartides, és a dir, les que van per habitacions i les que es lloguen senceres. I els albergs, que també és una introducció de les últimes que hem fet juntament amb els apartaments. Com a l'Alt Penedès tenim bastant turisme rural, posarem això. Mirarem el mercat francès. Si no poséssim res, miraríem el global de tots els mercats. I ho mirarem més per més. Però us explicaré també això de l'escala temporal. Val? Abans sempre donàvem les dades per mesos, que és la, diguem-ne, és el mínim comú múltiple que tenim entre totes les plataformes. D'acord? Ara també podem agafar directament el resultat per anys. D'acord? Podem agafar aquí, escollir l'any, evidentment 2022 no en surt, i ens donaria quin seria el total de francesos que han vingut a ETRs a l'Alt Penedès a l'any 2021. D'acord? Número d'arribades, el número de pernoctacions que han suposat, 5.382, quin percentatge ha significat sobre el total de la comarca, quina... potser en algun moment, Xavier, si veig que alguna cosa no l'entenc, període, què significa? Ah, no, vale, perdona. La taxa d'ocupació sobre les places, un 2,4%, disculpa, i l'estada mitjana, que ha estat de 11 dies pels francesos. Aquí podríem mirar-ho tant per anys com per mesos i anys diferents, mesos del mateix any i diferents períodes especials. Dintre dels períodes especials són tots aquests períodes que tenim que fem algunes consultes puntuals, no? Com pot ser, per exemple, anem a mirar aquí el Vallès Occidental, que és l'última novetat que vam tenir, i la Fórmula 1 de l'any 2021. Llavors, aquest... Llavors, coses que li haurem de donar un cop d'ull. Si en tot cas, Xavier, apunta-ho, perquè deixa'm mirar a veure el 2020, a veure si estan les especials o no. Val. Mira, a veure que si poden... coses del directe, d'acord? Simplement això ja... Fes-ho el Vallès Oriental, home. Exacte. Amb l'Oriental sortiran més dades. Pot ser que no el calculem, el Vallès Occidental? Ara tires... escombres cap a casa, Carles?
Home, perquè l'altre Vallès té poc. Vale. Pot ser. És que, diguem-ne, aquestes... has fet bé de dir-m'ho. Aquest... Pot ser que sigui per la zona, eh? Em sembla. Pot ser que sigui per aquesta, la zona. Sí. Aquests períodes especials no els fem en totes les comarques. Només ho fem en aquelles comarques on es genera impacte. Per exemple, a Fórmula 1, si no em falla la memòria, doncs, també ho fem a Sitges. Val? Però veiem que l'impacte a Sitges aquest any 2021, bueno, que ja va ser un any molt... Es va fer Fórmula 1, però va ser molt estrany, doncs va ser poc. Val? Llavors, també pot passar això, eh? Vull dir, mira, va bé que hagi sortit per si us passa a vosaltres. Aquesta és una de les especials, no passen a tot arreu. O sigui, no es calculen a tot arreu i només es calculen tres variables. Si teniu... El Carles n'ha contestat moltes d'aquestes enquestes. Llavors, aquestes són unes enquestes que fem més curtetes, no són les enquestes senceres, on només demanem l'ocupació, les pernoctacions i la taxa d'ocupació sobre places ofertades. Per tant, que només en surtin aquestes tres en aquests períodes especials, ja és el que tocaria. D'acord? Tornem als mateixos mesos mateix any i escollim 2021-2022. Per exemple, podríem agafar que fem hotels globals i anem a alguna comarca que no hem vist o anem a algun territori lloret que sigui de fora de Barcelona. I el compararem amb una altra destinació a Barcelona que pugui ser similar. Jo dic que pugui ser similar perquè no diguis... Després no em diguin. D'acord? Doncs aquí el que podríem fer, i jo penso que és un dels interessos d'aquesta evolució de la plataforma, és que podem agafar dues destinacions, en aquest cas, diguem-ne similars, no? O d'un sol i platja, tot i que el perfil del turista és força diferent. Podem agafar una zona no catalana, o sigui, no, perdoneu, no catalana, no de la província de Barcelona, catalana igual, que passa que hi ha molts guiris i a vegades no ho sembla, i amb Sitges, i llavors les podem comparar per poder veure quines són les dinàmiques que tenim en els dos territoris. Jo penso que és una petició que tenia molt sentit i que finalment l'hem pogut plasmar. A partir d'aquí ja no us faig més exemples, simplement aquí ja us animaria a que hi juguéssiu vosaltres, però us diré dues coses. Una, tingueu en compte, i això ja és una cosa que ja era un criteri que estava establert en el TDS anterior. Una cosa és que tinguem accés a totes les dades i les podem consultar, i l'altra és que les puguem publicar. D'acord? Com a institucions només podem publicar aquelles dades que nos conciernen, que són vinculades a la nostra pròpia comarca. És a dir, Osona pot publicar les dades d'Osona i Maresme pot publicar les dades de Maresme. Ho dic perquè a vegades, no? Ostres, poso l'exemple de Maresme que es porta molt bé i no és un exemple bo, però no és perquè no ho facin bé, sinó que a vegades, doncs, ostres, veig que Maresme ha crescut molt per sobre d'altres zones de sol i platja de Catalunya. Doncs faig un d'això i ui, hem crescut més que la Costa Brava. Doncs no, això no es pot fer. O sigui, podem dir que hem crescut molt i que està molt bé, però no podem donar mai les dades d'un altre territori. D'acord? Ja era així, simplement ho faig a mode de recordatori que, vaja, quan ho genereu a l'usuari, no sé si us ho heu llegit o no, però en aquell text legal està com que conforme no ho podeu fer. D'acord? Dit això, dir-vos també que per descarregar-vos la informació que teniu aquí, ho podeu fer directament a Geogràfic, download PSG, BNG, i podeu descarregar també el CCB que podeu canviar després en Excel i us donarien les dades que apareixen aquí. Si, per exemple, descarrego amb el BNG, sembla que us he... Ho veieu? Sí? Val, és que no sabia si us havia compartit la pantalla o només el navegador. Val, doncs això, si per exemple voleu fer alguna reunió o voleu generar algun informe o voleu fer alguna nota de premsa o el que sigui,
podeu descarregar, ho teniu en un format de qualitat d'imatge bo i, tal, i si voleu posar algun gràfic, per exemple, doncs simplement el descarregueu aquí i el poseu. Llavors, que el voleu treballar? Doncs baixem el CSV. A veure, que s'encarregui. Ja estic dedicant bastant temps a aquesta part, però perquè les altres són molt similars. Ho teniu amb comes. Si sabeu com sabeu canviar un CSV, YouTube us ho sap dir, però si no... Espera, és que jo no puc posar-ho. Dades, les tinc aquí, és que no és... Aquí, no? Ai, no, perdoneu. És que tinc el... Veniu a dades, hauríeu d'obrir un Excel en blanc, veniu aquí, transformeu les dades des d'un fitxer CSV i li dieu quin fitxer és. D'acord. És algo molt fàcil, que, o sigui, haureu d'obrir en blanc, haureu de buscar aquest CSV, haureu de clicar aquí en descargues, vale, i importar-lo. D'acord? Ja us sortiria en un Excel normal en columnes. Vale? És fàcil. Això, si poseu transformar CSV en Excel a YouTube, tindreu milers de vídeos perquè només és fer això. Dades, ho dic, ara no us ho faig perquè el que tinc és CSV. Però vaja, és així de fàcil. I què més d'aquí? Jo crec que ja està. Les variables són les mateixes. Feu mig d'habitació, mitjana de nits... Estic saltant algunes coses perquè dono per fet que, com ja sou exusuaris de PBS, mitjana diària de places, mitjana de places totals, valoració de l'ocupació, etc. Dit això, podem tornar enrere. Per tornar enrere, venim cap aquí. I ens torna a venir aquí. Tenim l'informe mercats, que és exactament el mateix informe que teníem l'any passat, que és podem venir, escollir l'any, escollim el mes, més de l'últim que tenim és abril, la zona amb la que volem veure, que fem alguna comarca, per exemple, com el Bages, que hem treballat, el tipus d'allotjament que volem aquest informe, posem el global i ho podem descarregar en pernoctacions o en nombre d'arribades. Cliquem en pernoctacions i se'ns descarrega un Excel amb aquest informe de mercats per si volem fer un treball, si estem fent algun pla estratègic. Tenim quins són els mercats que controlàvem en aquest moment, el nombre de pernoctacions total que hem tingut i aquestes pernoctacions desagregades per nacionalitat, per als dos anys, marquen aquesta diferència entre any 2000-2021 i l'increment que ha suposat sobre la base 2021. D'acord? El mateix ens surt si ho fem per arribades, però en lloc de pernoctacions ens diran número de turistes que hem tingut. Vaig ràpid perquè fins i tot el menú és exactament el mateix que teníem anteriorment. Nombre de turistes, el nombre de turistes 2022, la diferència i l'increment sobre el 2021 per nacionalitats, és a dir, el mateix que teníem en pernoctacions, però en aquest cas en arribades. Bàsicament ens van bé, doncs, si volem fer algun estudi intern de quins són els principals mercats emissors, si hem de contactar amb algun tipus de tour operador per intentar revitalitzar el turisme a la comarca, doncs és una molt bona eina perquè tenim totes les dades ordenadetes en un informe. Tornem enrere una altra vegada. Històric d'informes. En aquest històric d'informes és el que abans es deia informes estadístics, que bàsicament aquí el que podem fer és descarregar-ho l'informe per les onades que vulguem. Per exemple, l'últim que tenim, 2022, cliquem aquí, i aquí diu com el vols descarregar. Tenim l'Excel de taules, l'Excel i l'Excel d'explotació. Si recordeu, que potser que no, abans també teníem informe gràfic. Ara aquest informe gràfic ha desaparegut perquè està substituït per el nou ocupació, per aquest dashboard.
És a dir, aquells gràfics que teníem, simplement nosaltres ara ens els fem a mida, fem la consulta i després, si vols, et descarregues i si no el mires exactament sobre el dashboard. Per això ja no hi és, perquè seria absolutament redundant. No? El que sí que tenim aquí és la descarregar taules i aquests dos Excels. Aquest descarregar Excel, les dades són exactament les mateixes, igual que en el TDS anterior. Són exactament les mateixes, però en format Excel. El que sí que varia una mica és aquest descarregar Excel explotació, que això ha sigut un Excel que hem fet per petició ad hoc de l'Apturisme, Calella i algun compte més que ens demanaven un format de dades diferents per entrar-nos als seus BIs o per poder-ho treballar. Se m'ha descarregat ja? Espera, m'estava xerrant. A veure, un moment. Aquestes coses de... És que no l'he vist, no? Abans he clicat, però no he vist que em sortís com que s'hagués... Pot ser, Xavier, que no... Mira que no s'estigui bloquejant les finestres emergents. Que deu ser això. Vale. En el navegador, a la barra de dalt, diria que veig el símbol allà, que t'està... Ah, vale, sí, ja el veig. Vale. Bueno, mira, he clicat a descarregar el bar Excel i la... Val? Aquesta descarregar per Excel són totes les dades d'aquesta onada a abril per cada una de les zones. I en aquest format de columnes, justament per això. Ens ho va demanar Baix Llobregat, ens ho va demanar Calella i ens ho va demanar l'Apturisme, de diferents peticions, i aquest és el resultat. Bàsicament aquest Excel serveix per treballar les dades d'una manera més profunda, és a dir, per tenir-les organitzades d'una manera que ens sigui més fàcil treballar-les. Per exemple, en aquest cas, veieu que en el cas de Baix Llobregat Centre hi ha molts d'aquestes variables que el resultat és zero perquè no tenim mostra. No hi ha turisme rural, ni càmpics, ni en el cas de departament. D'acord? Ara hauria de descarregar aquestes taules. Les taules també és per fer una anàlisi una mica més profund, però diguem-ne, a nivell particular, penso que fins i tot són més pràctiques descarregar-ho directament en Excel que en format PDF, que a l'hora de trastejar i de moure i de retallar i de tornar a copiar és més complicat. A veure si ens descarreguen. Ara sí que ens hem descarregat. El mateix informe que portàvem fent fins ara. D'acord? Aquest informe on tenim totes les variables per cada una dels territoris explotats, per els dos anys comparats, el darrer i l'últim, etcètera, etcètera. D'acord? És a dir, el mateix informe que estan fent fins ara. D'acord? És a dir, hem canviat algunes coses, però hi havia altres coses que havíem treballat molt, que funcionava i, evidentment, no? El que funciona diuen que no ho toquis. Doncs és el cas que tenim en els informes. Simplement el que ha canviat és la navegació pel menú. I després l'estat onada, no? Que a vegades és una de les qüestions que més us preocupen. És a dir, la gent està contestant molt o està contestant poc. És el que podem consultar aquí. Escolliríem quina onada, quina operació volem consultar i clicaríem aquí veure resum. I aquí el que ens donaria és quin ha estat la resposta. Aquesta seria la genèrica i aquesta per cada una de les zones. Tenim zones com, per exemple, Moianès amb uns resultats molt bons, del 38%, Baix Llobregat Centre igual, Sitges també sol ser un punt molt bo, Vic igual, i després doncs, algunes zones com, per exemple, Cardona,
també diguem que és difícil, no? Cardona puja molt i baixa perquè com hi ha molt poc univers tenim aquí, sí que aquí a Cardona, Montse, hem de... Si vols muntem algun, si muntem algun webinar, bueno, en tenim un preparat amb vosaltres, no? Però sí que... Hem de treballar. Hem d'explicar-los com va. Berguedà ha baixat molt, perquè la veritat és que a Berguedà tenim uns números molt bons i també veig que... També és veritat que això varia molt per onades, eh? Hi ha onades que no s'ha fet bé perquè una zona que el mes anterior ha baixat molt, el següent puja més. Però veieu que més o menys a nivell mensual estem al voltant d'aquestes 260 enquestes, entre 250 i 300 segons la onada. D'acord? Què ens falta aquí, que no sé si alguns de vosaltres ho heu trobat a faltar o no, però aquí el que ens falta és l'estat usuari. L'estat usuari va ser una de les peticions que se'ns va fer també de diversos territoris, conforme volien veure quins dels establiments del territori estaven adherits a la plataforma per poder fer, diguem-ho d'alguna manera, acció comercial. És a dir, per dir, ostres, però si aquest, per exemple, no, és un establiment que normalment està sempre participa molt i, en canvi, amb vosaltres, per exemple, no participa, doncs per poder fer una miqueta de push per aquest costat. És un dels punts que, per una qüestió de confidencialitat, estem treballant. Perquè, com us he comentat, hem canviat també els protocols per afinar-los i per ser més segurs. I ja segur que això no para. I estem treballant per poder-vos donar l'accés a aquesta informació sense que veieu altra informació que pugui sobrepassar els límits de confidencialitat que tenim establerts. Llavors, a dia d'avui seria el que dona aquest nou TDS. I bé, no m'avançaré en altres punts. Jo penso que ara cal gaudir molt quins ha costat d'aquests nous accessos. També penso que a nivell visual l'altre havia quedat ja una mica antiquat, és a dir, que es veu una miqueta més alegre, una mica més fàcil, més... no molesten tant les dades o el format dels informes. Estem treballant amb diguem-ne, de manera constant en la millora de la plataforma. Estem treballant molt en l'automatització del recull de les dades, que pensem que a nivell estratègic per al TDS ha de ser el futur. En aquest cas ho tenim més fàcil amb hotels i amb càmpings, amb turisme rural, que moltes vegades doncs, no treballa amb PMS, és més complicat, però estem intentant buscar solucions, parlant amb channels managers, parlant amb directament comprant les dades a les plataformes. I sobretot dir-vos, donaré el pas al Xavier, però dir-vos que, com sempre, la plataforma segueix viva, segueix oberta i que si necessiteu qualsevol cosa, que seguiu necessitant informacions concretes, que ens ho feu saber, perquè gràcies a allò, diguem-ne, acumular-ho durant 3 anys ens ha permès fer aquest canvi a partir d'ara. Dir-vos que hi ha una mica més a nivell institucional, dir-vos que bueno, la setmana passada ens vam reunir amb la Marta Domènech, la directora de Turisme de Catalunya, i hi ha una aposta molt decidida perquè el TDS, vaja, no és que tiri endavant, perquè ja tira endavant, però perquè sigui una eina... l'eina principal també per ells, no? Ara mateix tenim INES i això que ens van una mica... que no donen una dada tan precisa a nivell territorial com és la nostra. Per tant, ells tampoc se la creuen i aposten per al TDS. Ho dic una mica perquè fer força davant d'això i sobretot perquè a nivell tecnològic això estem treballant molt perquè facilitar la vida als establiments, que sabem que portem molt de temps demanant-los dades. Per tant, intentarem fer-vos la vida el més fàcil possible, Carles i companyia.
I després, d'altra banda, doncs això, que si al final el que volem donar és un servei, o el que es pretén donar des d'aquí és un servei. Per tant, tot allò que necessiteu com a institució, doncs feu-nos-ho saber, feu-nos-ho arribar. I de la manera que et sigui possible, ho intentarem introduir, si més ràpid o més lent, però ho intentarem introduir. D'acord? Un altre, i amb això ja em sembla que tancarem i us donem pas al torn de preguntes, un altre dels canvis importants que us ensenyarà el Xavier són els canvis en l'enquesta, sobretot pel que fa a la part dels diferents mercats. Si vols, Xavier, jo deixo de compartir la meva pantalla i... Perfecte, perfecte. Moltes gràcies. També us volia comentar, ja que estem amb les novetats, n'hi ha una que crec que és també important, que és que amb el canvi dels usuaris, ara cada usuari pot gestionar més d'un allotjament. Això també és interessant pels, per exemple, les cases rurals, a vegades en tenen diverses, o és igual, qualsevol persona que gestioni més d'un allotjament les pot controlar totes amb el mateix correu electrònic, cosa que creiem que ajudarà molt el fet de no haver de crear un usuari especial per cada allotjament. I ara us ensenyaré l'enquesta. No sé si... Vale, em sembla que l'esteu veient. Si m'ho podeu confirmar. Sí, no sé si... Veiem l'enquesta. Veieu l'enquesta, perfecte. Doncs, com veureu, és una mica el que ha dit el Roger també amb el TDS, una de les principals millores o, diguem, canvis és l'aspecte visual, no? L'enquesta segueix sent bastant el mateix, però creiem que queda bastant més neta, bastant més modernitzada respecte al que hi havia abans. Però, a part de lo típic, que no ha canviat dies d'obertura, ocupació per places, per notacions, les dades que sempre demanàvem, les dades mitjana... Hi ha dos canvis que sí que són bastant rellevants. Un és el tema de les nacionalitats, perquè com hem vist ara el dashboard que tenim de resultats permeten consultar les dades de tota... fer una anàlisi molt més profunda en base a les nacionalitats, als mercats emissors. Llavors, el que ens interessava era saber quins mercats emissors realment estan arribant al nostre territori. Per tant, cada allotjament, quan completa l'enquesta, primer que hem afegit algunes, que són més mercats que tradicionalment han sigut importants i que no es tenien en compte, ara surten automàticament, per exemple, els mercats asiàtics, com Japó i Xina. Però després també tenim la possibilitat d'afegir una cosa o l'altra. Per exemple, si han vingut un grup de turistes israelians, simplement busquem el país, el podem buscar a la llista o escriure, i ja ens sortia suggerit, i hem afegit nacionalitat, i llavors aquí ja podem posar, per exemple, si volem posar un nombre de pernotacions, doncs diem, vam estar un cap de setmana, dues persones, per tant, quatre pernotacions. I amb això, després, en els resultats, ens permetria obtenir dades molt més específiques d'aquests mercats, detectar nous mercats que siguin emergents, que, per exemple, potser no es poden veure, però quan agrupem totes les dades de la Diputació de la província de Barcelona, podem veure, per exemple, això, estan pujant els mercats asiàtics, a tailandesos, el que sigui. Tot això, amb aquesta nova eina, ens permeten tenir molt més detall en la informació que obtenim. Després, el segon canvi que jo crec que és més destacat de l'enquesta és el calendari. Abans, a les enquestes anteriors, eren una mica, una mica antiquat el mètode, i ara el que farem és tenir un calendari on es veu el calendari de tot l'any, també pots anar anys anteriors i posteriors, però l'interessant és l'any en què estem treballant. Llavors, en cada enquesta l'allotjament pot actualitzar les dates que tenen de tancament. Per exemple, si diuen, no hem obert, mes de març no vam obrir. Doncs llavors simplement poden seleccionar els dies que tenen tancats i llavors apreten actualitzar calendari, i això ja es posa tant a nosaltres a l'enquesta en concret com a la seva fitxa d'allotjament. Això vol dir que des de l'enquesta poden estar gestionant quines dates d'obertura tenen com a allotjament global. Llavors no fa falta que entrin a la seva fitxa ni canviïn res. Això s'actualitza directament a la nostra base de dades, tant per ells com per nosaltres. Aquesta informació queda actualitzada al moment.
que t'has equivocat, simplement. Cliques i dius, no, espera, que vaig obrir una setmana entremig perquè aquella que era Setmana Santa. El mateix, marques, desmarques, actualitzes calendari, tota aquesta informació queda molt més clara i molt més fàcil també per l'allotjament a l'hora de planejar quins dies obrirà, quins no, després ho pot modificar tranquil·lament. Si després decideix obrir, ho modifica i cap problema. També hi havia altres preguntes que no vull deixar passar per alt. Diguem, el Carles deia que a vegades a l'entrar les dades tenia problemes d'arredoniment amb el segon decimal, etc. I això a vegades li suposava doncs, el fet... Bueno, no vull llegir la paraula que has posat entre cometes, però que feia una estimació massa estimativa. Llavors, no sé, el tema dels decimals entenc que es pot solucionar, Xavier o Roger. Xavier, vols donar resposta o...? Jo entenc que sí que es podrà fer relativament fàcil, reduir el marge. Una de les maneres és que pots obrir l'enquesta, Xavier? Vols que la comparteixi? Sí, sisplau. Aquí està. Sí. Puc demanar control? O... sí, aviam. Sí, no sé si... És que, disculpeu, perquè ara... Amb aquest canvi no estic tan avançat amb la plataforma i mira, tot, si no et dic... Ok, no sé com fer de guardar el problema. No pateixis, no, si no... Mira, puja una miqueta. Mira, aquí. Jo us diria, jo, Carles, que avui estàs com a institució, però com tens els dos barrets, aquí, sobretot per si voleu, si voleu comentar els vostres allotjaments, si us fixeu aquí, per no fer estimacions o aproximacions, en comptes de dir com vols introduir les dades de les pernoctacions, per percentatge o per nombre. Si cliqueu per nombre, vale? I aquí també per nombre d'arribades, en el segon costat, només poseu els números sencers. És a dir, si heu tingut 15 catalans, 15 catalans, no un 25,382% de catalans. Llavors, com això són dades rodones, aquí no tindràs problemes per l'arrodoniment. Vale? Moltes gràcies per totes les aportacions. Començo a veure doncs, que la gent doncs, ha aguantat, però té d'altres qüestions. Lamentem que ens hem allargat una miqueta, però valia la pena. Avui l'objectiu, però, era veure els canvis amb la plataforma i totes les noves funcionalitats que anys enrere doncs, les demandàvem, doncs ara és una realitat, per tant, celebrem-ho. A partir d'aquí, seguim trastejant el TDS i allò que se'ns vagi generant, algun dubte que se'ns vagi plantejant, òbviament, des de l'equip del LabTurisme com de l'equip de l'Eurecat, doncs podrem anar donant resposta. Si més no, penso que avui doncs, s'ha assolit l'objectiu, que era donar a conèixer la nova plataforma i les noves funcionalitats. Agrair-vos moltíssim la vostra assistència, el vostre interès, que ha anat molt més enllà de les noves funcionalitats del TDS. Per tant, fantàstic, ha estat una sessió molt profitosa i sense més, doncs jo penso que ja podem cloure la sessió d'avui i ens anirem retrobant pels camins del TDS. Moltes gràcies a tots i que passeu un molt bon dia.